La delegació Porreig de l'ONG Mans Unides va organitzar el passat diumenge un concert solidari per recollir fons per finançar projectes a la campanya anual de l'entitat. Sota el lema La cura de la casa comuna, Mans Unides pretén posar l'accent en l'emergència climàtica i les seves conseqüències en les comunitats de l'Àfrica, Amèrica del Sud i el sud-est asiàtic, on la devastació per la sobreexplotació dels recursos i les conseqüències del canvi climàtic han agreujat la situació de pobresa i vulneració de milions de persones. L'organització, depenent de l'Església Catòlica, busca enguany fons per finançar projectes d'agroecologia, emprenedoria a petita escala, formació i capacitació i igualtat de gèneres en aquestes zones. A Porreig, la solidaritat es va mostrar un cop més exemplar, amb 835 euros recollits a través de la taquilla, a més de la denominada fila zero, oberta dies abans del recital. La Coral B9, de la colònia gironellenca de Viladomiu Nou, va ser l'encarregada de delectar el públic de la Sala Nova, la qual s'estrenava com a espai de concerts i sala acústica. La primera part va ser un recull de música diversa d'arreu del món, tant clàssica com contemporània. La segona part va ser molt més emotiva. La coral, acompanyada pel conjunt Toc de Folk, va interpretar 6 peces del seu nou projecte versionant cançons del conegut cantautor i activista Lluís Llach. El mateix autor ha participat en alguns dels arranjaments per adaptar la seva música al cant coral. Tots els membres de la coral i els músics van voler dedicar tota aquesta última part del concert al músic Ramon Calderé, integrant del Toc de Folk i traspassat l'any passat. Coincidint amb el 8 de març, al final del concert es va interpretar el cant dels ocells com a homenatge a totes les dones i per la pau al món. El recital va acabar amb la interpretació conjunta de la coral i el públic del cant dels segadors. Totes les actuacions públiques aturades. La brigada municipal només per emergències. La setmana del 10 de març es va començar a pintar la nova senyalització dels carrers Llobregat i Major per indicar la zona taronja, corresponent a l'obligatorietat d'indicador horari, i la zona de càrrega i descàrrega. Aquestes feines s'han ajornat fins a nova data. Per altra banda, també resten aturades les obres per cobrir els parcs infantils de la plaça Nova i de l'avinguda 1 d'octubre. Aquestes zones d'ombres es volen tenir a punt per la temporada d'estiu. Totes aquestes actuacions es mantindran aturades a causa del coronavirus i es reprendran quan finalitzi l'estat d'alarma. Horaris i serveis de les botigues i comerços de Porreig. La Unió de Botiguers i Comerciants de Porreig ha publicat els horaris d'obertura fins al dia 27 de març dels comerços i serveis que podem trobar al nostre poble o que presten servei a domicili. En general, estaran oberts els establiments que dispensen un servei bàsic com l'alimentació, diaris i tabacs, tot i que alguns amb un horari més reduït. I estan tancats tots els altres, ja sigui roba, calçats, assegurances, perruqueries i restaurants. Tot i que alguns d'aquests han establert servei a domicili o atenció telefònica, per la qual cosa s'aconsella consultar la llista que ha publicat la UBIC. Els establiments oberts són Forns de Pa, Pastisseria Trulls, Forn Julió, Dolça Seu, Forn Cal Marçal i el Crostó, que també presta servei a domicili. Alimentació, embotits Caus, Cansaladeria Feliu, Alimentació Sant Martí, Cansaladeria Ovea i Tot Natura. Aquest darrer ofereix servei a domicili. Restauració. Estan tots tancats però ofereixen servei a domicili al Terrés i la Forquilla. Premsa, Llibreria Montserrat i Llibreria Vella. L'Estanc, Esports Estanc Pujol. Perruqueries. Estan tancades però ofereixen servei a domicili Eli Perruqueria i Perruqueria Caral. Floristeria Les Flors ofereix servei a domicili.
Des de divendres 13 de març estan tancats tots els bars i establiments de restauració, com Hostal Sant Martí, bar-restaurant Cal Marçal, Cala Quica, restaurant Baixador, etc. Així com també està tancat el Centre Gimnàstic del Berguedà. Les superfícies d'alimentació, Espar, Bonària, Llobet i Charter mantenen obertes les seves portes i en l'àmbit de productes d'higiene, Clarel també manté obert. Ells té el límit al 93%. O sigui, si no hi ha una cosa molt excepcional, no pot baixar d'aquest límit. L'alcalde de Porreig, Josep Maria Altarriba, ingressat a l'Hospital de Berga per un problema de salut el passat divendres 13 de març. Josep Maria Altarriba va ser derivat pel Centre d'Assistència Primària de Porreig a l'Hospital Sant Bernabé de Berga per un problema de salut, on de moment es manté ingressat ja que l'estat d'emergència sanitària per coronavirus està alentint tots els tractaments de les altres malalties hospitalitzades. En un comunicat escrit personalment, l'alcalde explica que aquest ingrés no està relacionat amb la pandèmia del coronavirus, però aquest problema important de salut el mantindrà apartat de la vida pública i familiar un cert temps. També Altarriba lamenta no poder estar al capdavant del consistori en aquests moments de crisi sanitària global i expressa la seva confiança en sanitaris i en els treballadors, regidors i funcionaris de l'Ajuntament per superar la crisi del Covid-19. La regidora de Serveis Socials i Ciutadania i delegada del Govern a la Catalunya Central, Alba Camps i Roca, és, doncs, la nova alcaldessa accidental del municipi fins a la recuperació d'Altarriba. Decret d'alcaldia. No es cobraran els rebuts de l'Escola de Música ni l'Escola Bressol. L'alcaldessa accidental, Alba Camps, ha aprovat aquest dimecres un decret on comunica que a causa de la mesura excepcional de tancament de l'Escola de Música i de l'Escola Bressol no es cobraran els rebuts a les famílies durant els dies de tancament per la mesura excepcional presa d'estat d'alarma de la pandèmia del coronavirus. El present decret es sotmetrà a la ratificació del ple en la propera sessió que se celebri. Línia de suport de l'Ajuntament a les persones grans pel coronavirus. L'Ajuntament de Porreig fa una crida a les persones de més de 65 anys que visquin soles amb la finalitat de donar-los servei en cas que necessitin ajuda en un moment determinat a causa de l'estat d'alarma decretat pel coronavirus. Les persones del municipi que creguin que ho poden necessitar poden trucar a l'Ajuntament al número 93 838 0000 on se li farà un petit qüestionari amb les seves dades per poder estar-hi en contacte.